El far del Fangal a 6 del matí és el punt i hora de sortida de Jordi Cervera en la travessia de 44 quilòmetres que l'ha de portar fins al Club Nàutic de Salou al voltant de 6:45 del vespre, en el que seran 12 hores de braça ininterrompuda. Aquest és el repte majúscul al qual s'enfronta el nedador i exregidor d'esports de l'Ajuntament de Reus. La travessia s'havia de fer el pròxim diumenge, dia 30 d'agost, però s'ha avançat a demà dijous per les males previsions meteorològiques del cap de setmana. Connecta't per l'Alzheimer és el nom del desafiament esportiu solidari que realitzarà Cervera, que té l'objectiu de recaptar diners per sensibilitzar sobre la malaltia de l'Alzheimer mitjançant la compra d'uns casquets de bany solidaris commemoratius del gran repte. A les 3 de la tarda sortirà des de Cambrils un catamarà que acompanyarà durant 2 hores pel golf de Sant Jordi la travessia del nedador reusenc a un preu solidari de 10 euros. En paral·lel, un grup de corredors faran els 84 quilòmetres que hi ha des del far del Fangar fins a Salou. Tots els diners recaptats en el repte solidari aniran en benefici de la Fundació Rosa Maria Vivar.